Des de Barcelona en Comú sabeu que, ho hem explicat ja moltes vegades, una de les nostres prioritats és tornar a dignificar la política institucional i les nostres institucions, que per culpa de les males pràctiques i de la manca de normatives que impedeixin la corrupció i les males praxis com les portes giratòries i la connivència entre grans poders econòmics i el poder polític fan que avui tinguem no només una crisi econòmica profunda, sinó sobretot una profunda crisi política, una crisi de representació, una crisi democràtica, que posa en qüestió el conjunt de les institucions i les allunya de la ciutadania. Per fer front a aquesta crisi democràtica sense precedents, des de la ciutadania, afortunadament, hi ha hagut una resposta exemplar, propositiva, i això és el que també vol fer Barcelona en Comú. Més enllà de la denúncia i de la crítica, el que volem és recuperar les nostres institucions per democratitzar-les, per fer-les transparents, per fer que el nostre Ajuntament de Barcelona sigui un ajuntament amb parets de vidre, perquè la ciutadania pugui tornar a confiar en les seves institucions i tingui la certesa de que els representants electes estem per obeir només a l'interès general. Per fer això, tothom fa discursos avui en dia sobre regeneració, sobre transparència, sobre democràcia. Nosaltres hem dit sempre que no volem fer promeses, sinó que ens volem comprometre amb objectius i amb pràctiques concretes. I per això, de les primeres coses que va fer Barcelona en Comú va ser, de forma participativa i transparent, l'elaboració d'un codi ètic per canviar aquelles coses que ens semblaven que no funcionaven bé i que s'havien de canviar. Aquell codi ètic està pensat per que sigui assumit per tots els càrrecs electes i càrrecs de lliure designació que siguin fruit de la candidatura de Barcelona en Comú. I el que farem avui, per això us hem convidat, aquí davant de l'Ajuntament, com no podria ser d'una altra manera, i a pocs dies de les eleccions, el que farem avui serà la signatura de bona part dels membres que encapçalem la llista de Barcelona en Comú i que ens presentem a les eleccions el proper 24 de maig. Avui farem la signatura voluntària d'aquest codi ètic. Alguns membres de la llista no han pogut venir contra la seva voluntat per motius laborals, bàsicament, però en els propers dies també ho signaran i també ho documentarem, ho fotografiarem i ho penjarem a la pàgina web. Tenim molt clar que el que es demana, encara més que altres forces polítiques, aquelles noves candidatures que ens presentem precisament per canviar les regles del joc i per garantir transparència i bones pràctiques, som molt conscients que amb nosaltres la ciutadania serà encara més exigent que amb altres candidatures i creiem que així ha de ser. Creiem que cal exemplaritat, creiem que cal demostrar que efectivament estem aquí per servir l'interès general i per retornar l'Ajuntament de Barcelona a l'interès comú. Per això, avui assumim aquest codi ètic, del qual a mi m'agradaria destacar tres punts i després donaré la paraula a Gerardo Pisarello, que explicarà més detalls d'aquest codi ètic que avui signem. Com us deia, avui estem assumint uns compromisos que en alguns casos jo personalment, per exemple, ja estic posant en pràctica, com és la publicació de l'agenda, no només dels actes públics, sinó també de les reunions que es tinguin amb qualsevol privat. Creiem que això és essencial, que tots els càrrecs electes, i especialment els membres de govern municipal, publiquin les seves agendes. I com us deia, com que nosaltres no prometem sinó que ens comprometem, jo personalment això ja ho estic fent en una pàgina web, igual que ja estic publicant, ja he publicat la declaració de renda i de patrimoni. La resta de companys i companyes, un cop es produeixin les eleccions i se sàpiga finalment quants regidors i regidores han estat escollits, igual que els consellers i conselleres de districte, tots aquells càrrecs ens comprometem que en els primers 15 dies faran el mateix. Immediatament començaran a publicar tota la seva agenda i també publicaran la declaració de la renda i de patrimoni en els primers 15 dies, com jo ja ho he fet. Però també nosaltres el que instem és a que les altres forces polítiques, creiem que aquesta és una demanda ciutadana de mínims en la qüestió de la publicació de l'agenda i la declaració de la renda,
que no depèn de ser govern o oposició, que només depèn de la voluntat política, i per nosaltres, per això nosaltres instem a la resta de forces polítiques que es presenten a l'Ajuntament de Barcelona que es comprometin concretament amb la transparència i les bones pràctiques que requereix la ciutadania, i els instem als caps de llista i al conjunt de les candidatures a que ho facin immediatament. No? Els convidem a seguir l'exemple. Vull destacar que el que estem proposant i practicant és la declaració de la renda, que no n'hi ha prou amb la declaració de béns i d'ingressos, que per exemple és el que es fa en el Congrés de Diputats, i que això ja ha portat en diferents ocasions a que no es declarin tots els ingressos que es produeixen, i per tant nosaltres el que demanem és que es publiqui la declaració de la renda, que va més enllà de la declaració voluntària de béns i ingressos. Instem a les altres forces a fer-ho, i en cas que no ho facin, nosaltres ens comprometem a que si governem, a que si jo sóc alcaldessa i esperem ser-ho en breu, farem que efectivament tots els regidors i regidores hagin de publicar les seves agendes i les seves declaracions de la renda, i que estiguin totes disponibles a la pàgina web a l'Ajuntament de Barcelona de lliure accés. El que també em comprometo personalment com a possible alcaldessa d'aquesta ciutat és que si hi ha incompliments per part d'algun membre de la nostra llista, em comprometo a instar el seu cessament i retirar totes les responsabilitats que tingui atribuïdes. Sense més, per no allargar-nos, li dono la paraula al Gerardo Pisarello perquè ell passi a explicar alguns detalls més i després procedirem a la signatura. Moltes gràcies. Molt bé, bon dia a tothom. Com deia l'Ada ara mateix, aquest és un compromís que presentem per fer una política municipal més neta, més transparent, més austera en l'exercici de la funció pública i més sotmesa al control de la ciutadania, que és com hauria de ser una política municipal realment democràtica. Aquest codi ètic que teniu amb les vostres mans ara mateix comprèn molts punts diferents. Alguns d'ells tenen a veure amb mesures adreçades a evitar la connivència inadmissible entre el poder polític i els poders econòmics i financers, que hem vist molt en aquests últims anys. I per això, per exemple, plantegem la prohibició de les portes giratòries, és a dir, la prohibició de que durant un període mínim de 5 anys els càrrecs electes puguin accedir a empreses creades, regulades, supervisades o que hagin estat beneficiàries d'un contracte municipal dins de l'àmbit o sector on ha desenvolupat el seu càrrec, no? I en cap cas la possibilitat d'ocupar càrrecs en consells d'administracions. D'altres tenen a veure amb l'eliminació d'alguns privilegis que també ens semblen totalment inadmissibles. Ja vam anunciar fa unes setmanes que renunciaríem als cotxes oficials, i també en aquest codi ètic plantegem la necessitat de renunciar a regals i privilegis que per la seva condició puguin suposar un tracte de favor, per exemple. No? D'altres mesures tenen a veure amb una qüestió que també per nosaltres és de salut democràtica elemental, com l'eternalització en els càrrecs públics. Som conscients que per exercir un càrrec públic cal tenir experiència, però aquesta experiència no pot convertir-se en una excusa perquè els representants s'eternitzin a les institucions. I per això considerem que hi ha un principi republicà elemental, que és la limitació de mandats, i per tant nosaltres el que plantegem aquí és la necessitat de limitar a 2 mandats consecutius amb la possibilitat d'una pròrroga excepcional d'un mandat amb validació ciutadana l'exercici d'aquestes funcions públiques. També hi ha algunes mesures que tenen a veure, com dèiem abans, a l'assumpció d'una certa austeritat en l'exercici de les funcions públiques, sobretot en el temps que estem vivint. Considerem que nosaltres hem de ser com a servidors públics exemplars des d'aquest punt de vista, i per això plantegem també la limitació de sous que siguin desproporcionats. No compartim, i això també és important aclarir-ho, les tesis de qui consideren que s'ha de precaritzar l'exercici de la funció pública. No, nosaltres hem vingut aquí a dignificar l'exercici de la funció pública, per això des d'un primer moment hem defensat els drets dels treballadors i les treballadores de l'Ajuntament. No estem d'acord amb propostes com la de la senyora Dolores de Cospedal, que va eliminar els salaris dels diputats a Castella-La Manxa
entre altres raons, perquè moltes vegades el Partit Popular té d'altres maneres d'obtenir diners. Nosaltres creiem que no, que la política no pot ser una activitat a la que només puguin accedir les persones amb patrimoni, les persones que tinguin diners, però que en tot cas els ingressos derivats de l'exercici de la funció pública han de ser ingressos raonables, que permetin exercir-la de manera adequada, però que en cap cas comportin un privilegi. I és per això, precisament, per donar exemple, que plantegem la necessitat d'un sou màxim de 2.200 euros per tots els càrrecs electes i pels càrrecs de lliure designació, acompanyats de la prohibició de cobrar dietes per assistir a reunions, que a nosaltres ens sembla que és una pràctica que no està justificada. I finalment, com comentava l'Ada abans, un altre punt molt important d'aquest codi ètic són els mecanismes de rendició de comptes, de rendició de comptes a la ciutadania. Pensem que això és una qüestió fonamental i això té a veure no només amb la publicitat de les agendes, sinó amb la possibilitat de que sense haver d'esperar 4 anys la ciutadania pugui revocar o pugui censurar aquests càrrecs electes que incompleixin promeses electorals rellevants o que desenvolupin el seu càrrec de manera il·lícita. I per tant, un punt important d'aquest codi ètic és permetre que existeixin aquest tipus de mecanismes. En definitiva, la nostra lectura del que ha passat en aquests últims anys, del creixement de la corrupció, dels privilegis, de les desigualtats, és que això té a veure amb un dèficit democràtic molt important. Per tant, amb aquest compromís, amb aquest codi ètic, el que estem plantejant finalment és més democràcia, és millor democràcia, que és un principi que està en l'ADN d'aquesta candidatura municipal i que ens acompanyarà quan arribem a l'Ajuntament de Barcelona. Torna. O sigui, tres firmes no faré, ja està.
fes com si... No és una ILP, no és una ILP. Exacte. Que altres milions. Sí. Espera, hi ha un moment aquí. Que sí. De l'electorat.